Moltes gràcies, senyor president. El primer que volem aclarir en aquesta posició, el primer que demanem és no caure en el parany que els avanços en polítiques ambientals són una limitació a la competitivitat de les empreses. Això és un argument fals i falaç, perquè si se busca competir en valor és necessari invertir en innovació i invertir en sostenibilitat. Va de la mà del canvi en el model productiu, la competitivitat i la productivitat generada per la innovació i per la sostenibilitat. Altra cosa que volem posar damunt de la taula és que quan parlem de cànons ambientals ningú té cap dubte de seguir el principi de qui contamina paga. Ningú posa en dubte, per exemple, que l'impost de circulació de vehicles prime els vehicles elèctrics front als vehicles que consumeixen dièsel, per exemple. Tampoc existeix cap dubte que en matèria de residus s'ha de complir amb la jerarquia de tractament de residus, és a dir, reduir, reutilitzar, reciclar, valoritzar i eliminar. Per tant, és de trellat que pensem en cànons més alts per a les parts finals de la jerarquia de residus que no en aquells per tal de poder incentivar les 3 R's. I no obrir la porta, alçar la catifa i amagar-ho tot en clots o cremant-lo sense tindre en compte la contaminació atmosfèrica que es produeix i la degradació del sol i de la qualitat de l'aire que ve acompanyada d'aquestes males pràctiques. La modificació de la llei de mesures que vostès pretenen derogar persegueix principalment això, regular fiscalment el compliment de la jerarquia de residus. Per què? Perquè amb el marc legal que existia abans d'aquesta modificació és absolutament insuficient i inoperant fer complir aquesta jerarquia. En 2012 se van aprovar amb els pressupostos uns cànons per a l'abocament final en vertedero, el PP, que el propi PP, a través del Ministeri i a través de la Planificació Nacional de Residus, va qualificar de, literalment, de inoperants i absolutament amb una voluntat recaptatòria que no produïa ningú efecte sobre les polítiques ambientals. Per tant, seguint els criteris del PEMAR i seguint els criteris del Ministeri de Medi Ambient que ostenta el PP, és imperatiu realitzar una revisió d'aquesta normativa. Per altra banda, també, la llei de residus indica que en l'any 2008 s'ha de reciclar en origen en un 50% i en aquest país estem al voltant d'un 30%, tenint en compte que per a residus perillosos aquesta quantitat se redueix a un 20%. Per tant, se fa imperatiu revisar aquesta normativa. I també hem de dir que els fons europeus i Europa ens ha fet un early warning en el sentit de que qualsevol accés a fons europeus cara al futur vindrà precedit del compliment de la jerarquia de residus. Per tant, se fa imperatiu modificar la llei en aquest aspecte. És a dir, tenim l'imperatiu europeu per tal de regular aquests cànons d'una manera que efectivament potencien el pas a una economia circular i no siguin una excusa merament recaptatòria. Però no només tenim aquest problema, tenim el problema del que ens exigeix Europa en quant a legislació, però tenim el problema de que el País Valencià és una víctima absoluta d'aquest marc inoperant i que aquesta situació de desregulació està afavorint el turisme de residus. El País Valencià és un territori desregularitzat normativament en matèria de gestió de residus perillosos i no perillosos d'origen industrial. L'única responsable d'això és l'anterior consellera Isabel Bonig, que va aprovar un PIR en 2013 sense fer cas d'allò que diia el Ministeri, sense fer cas d'allò que diuen les directives europees i poc després també sense fer cas d'allò que digueren els tribunals. I efectivament va aprovar un pla de gestió de residus que fomentava l'absoluta desregularització i per tant evitava el reciclatge i evitava posar en valor les primeres accions de la jerarquia de residus. Això ens ha provocat en aquest moment que siguem receptors de residus perillosos d'altres comunitats autònomes i de fora de la UE. Es calcula que més del 50% de residus perillosos que se coincideren en el País Valencià són d'altres comunitats autònomes, sobretot de Catalunya. Els abocadors de residus industrials no perillosos d'Alacant històricament s'estan trobant col·lapsats per residus de fora de la comunitat autònoma. I el 80%
I reitere, el 80% dels residus perillosos que es produeixen a la Comunitat Valenciana es destinen a abocador o a incineració. És a dir, el 80% dels residus perillosos que es generen no passen ni per la reducció, ni per la reutilització, ni per el reciclatge. Van directament al final de la cadena. Van directament, o bé, a valoritzar-se energèticament i a cremar-se, sense tindre en compte la contaminació i els efectes sobre la salut que té la contaminació per la incineració d'aquests productes i, o si no, van directament a abocador contaminant el sol. Per tant, en aquest país tenim un problema molt greu en quant a diguem, la gestió de residus d'origen industrial. Què hem fet amb la modificació de la llei en les esmenes de pressupostos? Hem parat absolutament el fenomen del turisme de residus. Hem fet la primera part, la part fiscal, la part de efectivament parar i evitar que aquests fenòmens de degradació ambiental que s'estan produint en el nostre país se produïsquen. I ara ve la segona. La segona és la de l'incentiu, la de dirigir les polítiques ambientals cap a un sistema que ens dirigir els nostres sectors productius cap a les bones pràctiques ambientals que ens poden portar a eixa major productivitat, a eixa major competitivitat i efectivament a ser competidors en sostenibilitat i no ser competidors en a veure de quina manera se desfem del problema i no tractem de resoldre'l de la manera que ens indica una economia avançada. Efectivament, ens trobem davant de la disjuntiva de continuar amb una no regulació en matèria de residus en aquest país, fruit de la gestió del Partit Popular, o, efectivament, començar a donar passos cap a una regulació en la legislació ambiental que ens produeixi beneficis en l'economia productiva en favor de les bones pràctiques ambientals. I això és el que s'aconseguirà amb aquest cànon. Aquest cànon és el mur, el firewall, per evitar que vinguin residus d'altres llocs i és l'inici també d'una política diferent d'estímul a l'economia circular. Perquè no és cert això de que van afectar als sectors productius i que els van afectar en la competitivitat. No és cert. Amb aquestes mesures i amb les bonificacions que ara es desenvolupen, anem a fer que els nostres sectors productius dirigisquen, resolguen la seva problemàtica relativa als residus d'una forma més sostenible, d'una forma que es fomente l'economia circular i d'una forma que al final acaben guanyant més competitivitat i no vegin el món de la gestió de residus com algo de lo que desfer-se, sinó com un nou sector productiu per tal d'obtenir nous productes i nous materials. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Anem a veure, senyora Díaz, l'esmena que ens planteja en el seu moment i allò en el que havia estat treballant prèviament conselleria era una normativa que portava incorporada les bonificacions. Per tant, no se pot parlar d'un cànon sense tindre en compte la pròpia bonificació. Les bonificacions que porten associades aquest cànon que se va aprovar faran que siga més econòmic el operar en determinats tipus de residus una vegada estiguen implantades les mesures de correcció de tractament de la gestió de residus prèvia. Perquè el que no se pot consentir és que se vote des de la reducció hasta la incineració sense fer-li res als residus. En aquest moment, la indústria de gestió de residus del País Valencià acondiciona per a incinerar i per a eliminar en abocador. Per tant, no pot vostè vindre així, bueno, sí que pot, pot vindre així a erigir-se com a la gran defensora del sector o de cierto sector privat quan les obligacions del sector públic, en aquest cas, és el de garantir que se segueix aquesta directiva i que, efectivament, abans d'arribar a la valorització energètica, els residus s'han reciclat, s'han reutilitzat i s'han reduït, que és el que no ocorre ara en aquest país. En aquest país no passa això. És més, rebem els resultats dels productes d'altres comunitats autònomes que sí reciclen i que sí reutilitzen, rebem aquests rebutjos per a incinerar i per a eliminar en abocador en el nostre país.
Vostè està d'acord en que se seguisca aquest tipus de política? Perquè això és el tipus de política de la seva exconsellera de territori, exconsellera de territori i medi ambient, i això és el model del Partit Popular. Un model que efectivament ho consagra tot a fer desaparèixer el problema sense tindre en compte que diguem, la gestió de residus és una font de valor i és una font i és un nou sector econòmic. I no volia entrar, me queden dos minuts, no volia entrar en específicament en la problemàtica del sector cimenter, però entrarem perquè efectivament el sector cimenter és un dels sectors afectats en esta esmena i després en la posterior bonificació. El sector del ciment té en la valorització energètica efectivament una via per tal de reduir el consum dels combustibles convencionals que utilitza. Hem de dir que els combustibles convencionals que utilitza són els del coque de petroli, que és un altre residu del petroli, i per tant estem en un nivell de combustibles que és efectivament lo pitjor que se pot utilitzar dintre d'un procés productiu. Però dintre d'aquest estalvi del coque de petroli tenen dues opcions de treball. Tenen l'opció de treball en la valorització energètica de residus no perillosos i tenen l'opció de treball en la valorització energètica de residus perillosos. La valorització energètica de residus perillosos comporta unes emissions lligades als mateixos que, efectivament, per baix dels límits, però que produeixen uns efectes acumulatius en les poblacions que tenen, este tipus d'instal·lacions, que efectivament, segons la Universitat Carlos III de Madrid, viure al costat d'una instal·lació cimentera degut a fenòmens com el de la valorització energètica de residus perillosos, produeix quatre vegades més possibilitat de mortalitat, estadísticament està demostrat, de mortalitat que no viure allí. Per tant, efectivament, estem davant d'un sector que està produint uns efectes sobre la salut que n'hi ha que modular. I n'hi ha que modular no només perquè la pràctica de la valorització energètica de residus perillosos comporta un perill per a la salut, sinó perquè també existeixen altres tipus de combustibles que el sector cimenter pot utilitzar sense causar ningú perjudici ambiental, com poden ser la biomassa o com poden ser altres tipus de residus no perillosos. Amb la qual cosa, i vaig acabant, amb la qual cosa, el que els demanem als senyors del Partit Popular és que ens deixen treballar per a poder efectivament fomentar l'economia circular i fer de residus una font de valor i no una font de problemes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Aclarir-li al company de Ciutadans en la seva confusió a l'hora d'exercir el seu torn de paraula que res tenen a veure els residus d'origen urbà amb els residus d'origen industrial. Estem parlant de residus d'origen industrial. I estem parlant de la falta de regulació en els residus d'origen industrial que existeix en el País Valencià, fruit de la gestió de l'anterior Partit Popular. Ixa falta de gestió fa que el 80% d'eixos residus incomplisquen la directiva i directament se'n vagin o a valorització energètica o a eliminació en abocador. Res té a veure amb els residus urbans que tenen les seues taxes i que tenen el seu control públic, per a l'hora d'efectivament aplicar aquesta directiva. I dir-li també, corregir-li, que la combustió perfecta només està en els llibres de química de quan s'estudia enginyeria. La combustió perfecta no existeix. I la combustió perfecta, que és la que efectivament produeix CO2 més aigua, ve acompanyada d'altres tipus de productes que venen associats a aquesta combustió no perfecta, com poden ser CO, NOx, COX, efectivament, ozó, etcètera, una sèrie de substàncies que emitides a l'atmosfera produeixen, tenen efectes irritatius o bé tenen efectes més perillosos com poden ser els cancerígens o els mutagènics. I sobretot, quan obrim la finestra a incinerar residus perillosos, que és molt més perillós cremar un residu perillós que cremar el propi coque, i això que el coque ja és un residu de per si, però és un combustible convencional, quan se crema un residu perillós, que li diré quin tipus de residus són dissolvents,
són els residus de la indústria dels insecticides, són pintures, són lubricants no biodegradables de la indústria metal·lúrgica, són una sèrie de residus que de per si contenen, a més d'aquests productes imperfectes com el NOx o el COx o l'ozó, contenen a més dioxines, furans, compostos orgànics volàtils, benzens, etcètera, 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 que són substàncies acumulatives, que independentment de que s'emitisquen per baix dels límits que diga la legislació, els efectes sobre la salut són directes. I per tant, encara que tinguérem una empresa legalment, que no dubtem que tinguem empreses legalment, diguem, amb les llicències que corresponen, la emissió de l'ús d'eixos productes està produint efectes sobre la salut de la ciutadania, de les poblacions en les que estan ubicades eixes indústries. Per tant, tenim que limitar no el producte de la combustió, sinó el propi consum d'eixos productes. I és el que s'intenta fer amb aquesta normativa. S'intenta que no s'utilitzin productes, la incineració o la coincineració o la valorització energètica dels quals tinga efectes directes sobre la salut. Amb la qual cosa, el que estem introduint és un cànon que evita que vinguin aquestes substàncies d'altres comunitats autònomes a cremar-se així, primera, i segona, que dirigisca aquest consum d'aquestes indústries cap a àmbits més ètics, per dir-ho d'alguna manera, dintre de la pròpia gestió de residus, com seria cremar residus no perillosos o com seria cremar biomassa, per exemple. Estem desincentivant la mala pràctica i estem incentivant la bona pràctica. Per tant, no estem produint ningú prejuí a les empreses. Al contrari, les estem ajudant a ser més netes i a contribuir a reduir la seva contaminació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.